En la mateixa línia que Cardedeu, Sant Climent al Baix Llobregat és un dels municipis on hi ha un cos de bombers voluntaris que es va crear fa 30 anys gràcies a la predisposició dels veïns i les veïnes. Aquests col·laboren amb els bombers funcionaris i ajuden la ciutadania en tot tipus d'emergències. Clàudia Brusó, com funcionen aquests bombers voluntaris? Com es coordinen? Els bombers voluntaris estan igual de preparats que els bombers funcionaris per a fer qualsevol tipus de servei. L'única diferència és la relació laboral. Això significa que no cobren per aquest tipus de servei i que, per tant, han de dedicar-se a fer aquesta professió a les seves hores lliures. És important destacar que a Catalunya el 50% dels bombers són voluntaris. A l'àrea metropolitana de Barcelona hi ha diversos municipis que compten amb un cos de bombers voluntaris i n'és exemple Sant Climent de Llobregat. Avui, l'alcalde del municipi, Isidre Sierra, ens ha explicat com va sorgir aquest servei a la zona. Ens vam juntar un grup de 20-30 climentons i climentones de Sant Climent, vam crear un parc. Per què? Perquè recordeu aquells focs tan bèsties del Garraf? Doncs vam crear perquè no pot ser que anéssim allà els veïns només, doncs ens havíem d'organitzar. I es va crear primer un parc municipal i d'aquí ràpidament es va crear el Parc de Bombers Voluntaris de la Generalitat de Catalunya. L'anècdota és que quan em va trucar mon germà per ser del cos de bombers voluntaris, li vaig dir, si jo sóc economista, jo d'això no en sé. Per a totes aquelles persones que vulguin ser bombers voluntaris és necessari tenir més de 18 anys i cal superar un procés de selecció que compta amb diverses proves tant tècniques com físiques i també en un reconeixement mèdic. Superades les proves, els aspirants han de realitzar unes pràctiques i superar el curs bàsic de bombers.